les 6 de la tarda, 7 minuts. Saludem a aquesta hora el catedràtic d'Economia de la Universitat de Colúmbia, el professor Xavier Sala i Martín. Professor, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Benvingut. Ara ho comentàvem, fa molt bona cara, eh? Es nota que fem... Bueno, està quasi, podríem dir, de temps de descans. Sí, el que passa que quan vosaltres aneu tots a vacances jo ja estaré treballant. Bueno, clar, a veure, alguna al·licient hem de tenir els que de moment treballem i d'altres estan de vacances. Per tant, és l'al·licient de dir, ara quan tornin, nosaltres serem com els dels equips de futbol. Que quan comencen a tornar, es comencen a reincorporar, dius, mira, ara nosaltres som els que, els que marxem de vacances. Amb el permís del senyor Marcelí, avui una primera qüestió que volíem tractar amb el professor Xavier Sala i Martín són aquestes empreses anomenades unicorn que s'han triplicat a Europa en els últims 5 anys. Així és com s'anomenen les companyies tecnològiques valorades, això sí, a més de 1.000 milions de dòlars. A Espanya, només una supera aquesta xifra. Es tracta de Cabify, tot i que a nivell global el rànquing l'acapçalen i l'acaparen la Xina i els Estats Units, on, per cert, acaben de batre un nou rècord i ja són 147 les empreses que es poden qualificar com a unicorn. Què són exactament això de les empreses unicorn? Perquè, clar, unicorn ens ve la figura aquesta que s'ha posat de moda, aquest pneumàtic a les piscines... Bueno, sí. A veure, unicorn és un animal fictici, per tant, no s'ha vist mai, no? I és imaginari. I aleshores, fa uns anys, una inversora que es deia Lailin Li va decidir posar-li el nom a aquestes empreses estranyes, no? Una empresa que crees i al cap de pocs mesos o pocs anys doncs val 1.000 milions de dòlars, una empresa que encara no ha sortit a borsa, per tant, és propietària dels xavalets que estaven al garatge, diguem, creant-la, i que en pocs mesos o pocs anys doncs passen de zero a valdre 1.000 milions. I això és una cosa tan rara, tan rara, tan rara, que va dir aquesta senyora que eren com els unicornis, que són estadísticament tan difícils de trobar. De fet, els unicornis, la probabilitat de trobar-lo és zero, perquè no existeixen, però... Bueno, menys a l'estiu. Que el passat... Bueno, és ja en els pneumàtics, sí. Llavors ve d'aquí. Però, diguem, bàsicament són empreses, start-ups, no? Empreses de recent creació que han passat de zero a valer 1.000 milions i encara I com, no... I com se sap que valen 1.000 milions? O perquè algú les ha comprat, no les ha comprat. Algú ha aportat diners, o sigui, aquestes empreses comencen uns xavalets al garatge i llavors fan rondes d'inversió, rondes d'inversors. Necessiten calés per comprar ordinadors, per ampliar... I aleshores hi ha molta gent que... molts inversors que veuen que està havent-hi una revolució tecnològica, però que no sabem ben bé ni cap a on va ni quines són les empreses que triomfaran. Però hi confien. Confien en que alguna triomfarà. Llavors el que fan és inverteixen en moltes, posen calés en moltes. A tu vas, li expliques la idea. Mira, per exemple, als anys 90, abans de la, diguem, quan va la bombolla, no sé si recordeu que hi havia molts buscadors d'internet. Sí, i tant. Abans de Google hi havia AltaVista, Yahoo, Hotbot, AskJeeves, WebCrawler, Dogpile, AltaVista, Lycos... O sigui, era una brutalitat. Tothom sabia que era una cosa molt important. En el món aquest, en el que hi ha milers de milions, bilions, trilions de dades per a l'internet, necessita algú que te l'ordeni, no? Tu necessites saber on està un document sobre Jesucrist, no? I llavors algú t'ho ha de dir. Dius, com no el trobo, el document, no? Això és un buscador. Ara, com acabarà funcionant quin serà el que triomfarà? Com guanyarà diners? Com ordenarà, no? Quan trobes 500 pàgines que tenen el que tu busques, quina és la que apareix a dalt de tot? Tu normalment només mires les dues o tres primeres, si no ja dius, busquem-ho d'una altra manera, no? Doncs quines són? Qui decideix? Com es decideix les que van a dalt? Clar, en el moment que es crea la tecnologia no ho saps. Llavors hi ha els del Yahoo que diuen, nosaltres ho farem així. Hi ha els del WebCrawler que diuen, nosaltres ho farem així. No se sap quina serà la manera de triomfar. Igual que quan van aparèixer els cotxes, no sabien, per exemple, com acabarien
semblant, no? Hi ha cotxes al principi que tenen volants de bicicleta, uns que tenen dos rodes, les bicicletes, hi havia una roda gran i una petita, no? Sí, ara tot és estàndard, els cotxes són tots iguals, les bicicletes són totes iguals, però al principi dels mòbils, recorda que hi havia mòbils que s'obrien, els que no s'obrien, els que tenien teclat incorporat, que també... Ara ja tots els mòbils són iguals, però en el moment de la creació es van fent proves. I aleshores hi ha inversors que no saben, hi ha milers d'empreses que estan fent el mateix, no saps ben bé quina triomfarà, doncs tu tens una intuïció, li dones calés amb aquesta, amb aquesta, amb aquesta i amb aquesta, amb l'esperança que una d'elles acabi sent un unicorni, no? I aleshores els xavals aquests, clar, venen l'empresa a trossos, no? Jo sóc el Manel, faig una empresa que es diu Yahoo o Licos... O una empresa... Què vol dir que la venen? No és d'ells. Exacte. Jo tinc una empresa 100% meva. Sí. No? I llavors dic, escolta'm, vols invertir en la meva empresa? Vale, et venc unes accions. Et venc unes accions, I jo te'n compro... No, la borsa no. No, particular. A tu, particular. Amb un d'aquests inversors... Jo te'n compro 10.000. Jo t'haig de dir quina part... Que no ho he fet mai. Jo t'haig de dir... Quan va cada una. Aquest venc i a quin preu te la venc. Però t'ho inventes tu? Sí. Tu dius, jo calculo... Bueno, tu poses... Hi ha l'oferta i la demanda, eh? Perquè hi ha un que diu... Com compres un quadro, eh? Dius, aquest quadro val 1.000. I tu dius, no, aquest quadro és una merda, no val res. No el compres. I un altre dius, no, sí, que val 1.000, i et dona 1.000, no? Va. Llavors tu dius, aquesta empresa, la meva empresa, val 1 milió d'euros, eh? I et venc la meitat. Per tant, si em dones 500.000 euros, em dones la meitat d'euros... Mitja per tu. És la meitat, el 50% de les accions, eh? Per dividir l'empresa en 10.000 accions, doncs 5.000 per tu a 500.000. Llavors, a la següent ronda d'inversió, llavors veiem que aquesta tecnologia millora, és de les bones, eh? Dels primers 1.000 empreses que han començat ja només en queden 300, però aquesta és una d'elles, eh? Llavors fan una segona ronda i diu, escolta'm, ara l'empresa ja no val 1 milió, eh? Ara ja val 10 milions. I et venem 25%. Hi ha un senyor que agafa... Bueno, però tu tens la meitat encara de la... Tu tens la meitat, però tu pots vendre el 25% que et queda. Del 50% que et queda, també ens 25. Sí. A un preu de 10 milions. Per tant, no? Ja fas negoci. Bueno, tu fas negoci el primer dia, perquè tu d'entrada no tenies res. No, bueno, en aquest exemple, el faria negoci Xavier Salai Martín, però jo... El segon inversor també fa negoci. Jo ja tocaria escalent. Exacte. I després... Ara vostè seria el que em compraria la meitat dels meus. Sí, però jo aquí ja no ho veig clar, això ja. Bueno, mira, què m'estàs explicant aquí el professor, home, que hem d'arribar a los unicornios. No. Llavors, aquestes empreses es veuen, no? En aquest procés de selecció natural que hi ha empreses que van bé, les que van malament, les que tenen acceptació, les que no, a mida que es va veient que seràs una de les que triomfaràs, doncs, òbviament, el preu va pujant, cada vegada hi ha més inversors que diuen ei, que aquests són els bons, i cada ronda de... Jo incremento el preu, cada cop ho venc més, sense passar per borsa ni res. Això sense passar per borsa, de moment, doncs, hi ha un moment, hi ha algunes d'aquestes, que hi ha inversors que ho veuen tan clar que seran les que triomfaran, que de totes aquestes la que acabarà triomfant és Google. Doncs clar, el tio que l'any 98, quan Google va començar, hi havia totes aquestes que he dit són anteriors a Google. Sí, hola, algunes d'elles les recordo. I diu, jo faig una ampliació capital i valdrà 100 milions... clar, molta gent va dir, no, això és massa calés, i hi ha gent que va dir, no, 100 milions no, perquè això segur que acabarà valent més. Els que van comprar 100 milions, els que van comprar 1.000 milions, no? els que van comprar com si fos un unicorni, després s'han forrat, perquè això ha acabat valent, jo què sé, centenars de milers de milions, o sigui, Google és una de les empreses més valuoses del món. I llavors, clar, tothom està buscant el nou Google, el nou Facebook, eh? I abans de que surtin a borsa, doncs hi ha empreses que acaben valent, que hi ha inversors que acaben pagant accions amb una avaluació de més de 1.000 milions. Aquestes empreses s'anomenen unicornis, eh? Que no vol dir que acabin triomfant. Això anava a dir, tu et pots arruïnar si inverteixes en un unicorni, no? Tu pots invertir en un unicorni. Jo recordeu, per exemple, un altre sector que va ser molt, molt famós va ser el de les xarxes socials. Sí. No? Abans de Facebook, ara tothom té claríssim, no? Facebook és el guanyador, ja es veia clar, no. Abans de Facebook hi havia la primera gran xarxa social, es deia LiveJournal.
LiveJournal, que va arribar a tenir 5 milions de subscriptors, abans de Facebook. Això és de l'any 99, Facebook és de l'any 2004. 5 anys abans de Facebook hi havia LiveJournal. Després va venir un altre que es deia Six Degrees, 6 graus de coneixement. Després va venir una que es deia Friendster, que va tenir 100 milions de subscriptors. Ah, 100 milions, ja. I després una altra, que tots recordareu, que semblava que era la que guanyaria, que abans de Facebook, que era MySpace. Sí. MySpace, semblava... Què s'han fet de MySpace? Res, totes aquestes s'han arruïnat. MySpace, no sé si està arruïnat, totes aquestes que t'he mencionat han tancat, van arribar a valer milers de milions, van arribar a valer una borrada de calés, va haver-hi gent que es pensava que eren els ous unicornis, fins que va arribar el Zuckerberg i va dir pom, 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 i es va colar ell i va ser ell. MySpace és un dels grans exemples, i Friendster també, just abans, de grans fracassos. O sigui, una empresa que dius, hosti, té 100 milions de subscriptors. Sí, sí, bueno, clar... Per tant, aquests eren unicornis i després van acabar sent ponis? Ponis no, van acabar sent res. Res. Desapareixen. Fixa't. Si tu has posat calés, l'empresa no val res. Has perdut tot. Ah. Per això aquests el que fan molts d'aquests inversors, que els capitalistes aventurers, diguem, no sé com dir-ho, venture capitalist, no? que són aposten per molts. Gent que té cèntims. Sí, normalment són ells mateixos, són xavals que han guanyat calés amb una tecnologia anterior. Ah, i ja inverteixen amb d'altres. Exacte, per exemple, un dels grans coneguts inversors d'això és el que es va investir Netscape. Recordeu el Netscape? Sí, és un browser, no? Abans de Safari. Sí, sí, i abans, el Netscape. Netscape, sí, que a més sempre t'ho diu, aquest va molt bé. Aquest és el que guanyarà. I va venir el Bill Gates a embrallar amb l'Internet Explorer. Recorda que el van portar el Bill Gates als tribunals perquè el Bill Gates obligava que l'Explorer s'ajuntés amb el Word i tal i qual, i li van obligar a separar-ho. La gran batalla era els xavals de Netscape. Aquests ara són grans inversors. Un altre és el Napster. Recordeu el Napster? El xaval de Napster també és un conegut inversor, que doncs, aquests xavals que han guanyat molts calés ells, no? perquè diguem, ells sense de no tenir res, de sobte tenen centenars de milions de dòlars, i el que es dediquen és allò, a invertir però diversificant. Mira, hi ha 6 xarxes socials que jo crec, d'entre les 100 que estan sortint ara. Alguna funciona. Alguna d'aquestes serà. Ara, si a vegades és la sorpresa, totes les que hi ha, fixa't els buscadors que t'he mencionat, n'hi han a patades, Webcrawler, Ask Jeeves, Excite, Hotbot, American Online, InfoSeek, tot això eren buscadors que tenien... Ja no n'hi ha ni un? Bueno, no sé si alguns d'aquests segueix, però ningú s'ha servit, ho ha fet servir Google. Fixa't. Excepte 4 xalabrats que fan servir Bing de Microsoft, la major part fem Google. Que aquest Bing s'instal·la a la mínima que et descuides. Se t'instal·la ja immediatament a l'ordinador, A banda dels unicorns, professor, també es parla, hem vist que es parla de decacornis. Molt. Sí, i decacornis. I titans. Sí, titans, que són els ectacornis, que són els centcornis. Un cop comences a dir, aquest és el que té una banya, no? L'animal que té una banya, i val 1.000 milions. A veure, milions... Quan més milions, més banyes. Mil milions és billion. Mm. Llavors, un billion és una banya, doncs el que té 10 bilions deu tenir 10 banyes. I d'aquí ve l'acudit del pentacorni. El decacorni. Decacorni. L'ectacorni és el que té 100 banyes, és a dir, els que valen 100 milions. Però això normalment són escassos, perquè arriba un moment que el que fan és sortir a borsa. Clar. I llavors ja desapareixen d'aquest mapa. Ja no són cornis ni digues cornis. Els cornis només són els que no estan a borsa. El que passa és que, clar, aquesta, l'avaluació aquesta que jo t'he dit, és a dir, que tu vas amb uns senyors i dius la meva empresa val 100, com o lo tomes o lo dejas. O lo dejas. Clar, molt sovint aquesta avaluació està exagerada. De fet, en relació en el preu que després acaben tenint a borsa, normalment es calcula que estan un 48% sobrevaluades. Exacte. Sobrevaluades. És a dir, per tant, que moltes... és millor treure les accions de sobre abans d'entrar a borsa. Bueno, si ets, si ets propietari, accions. Sí. Bueno, clar, perquè si estan sobrevalorades un 48%... Si ets un propietari, si ets un dels que posa calés i poses a un preu més elevat, llavors acabaràs perdent. Em sembla que va ser molt conegut quan va sortir Twitter, em sembla que va ser, fa 3 o 4 anys, que els primers dies... En van parlar aquí. Exacte, va haver una catàstrofe, sí. I és perquè l'avaluació d'unicorni era massa elevada.
Sí que vam parlar, a més, anàvem especulant de què li passava, que no arrencava, i anaven dient, no, tranquils, ara això agafarà... Ara això agafarà, pujarà. Ara pujarà, i no va acabar de... Clar, perquè una cosa és l'avaluació que tu fas. Això és subjectiu, eh? Això és com comprar un quadro. Un senyor que compra un Picasso a 200 milions, val 200 milions o no? Bueno, val 200 milions si tu... Si el pagues, ja està. I llavors, clar, com aquestes empreses molt sovint encara no guanyen diners, o no guanyen diners de la manera que creus que acabaran guanyant, perquè tenen la tecnologia equivocada. Fixa't, els buscadors que t'he mencionat abans, cap d'ells guanyava calés. Tots perdien muntanyes i muntanyes de calés. Va ser Google el que va arribar i va descobrir la manera de guanyar calés. No només donant-te un cercador que funcionava bé, és a dir, que posava dalt de tot el que tu estaves buscant. Jo no sé si recordeu el primer dia que veu servir Google, primer dia que veu fer servir Google, que va ser com una cosa màgica que diu, ostres, ho troba tot. Això era... I endreçat. Exacte, i la clau és endreçat. A dalt de tot de la pàgina de resultats sempre t'apareixia el que estaves buscant. Sí, sí, sí. Els altres no t'apareixia res. Llavors havies de canviar l'ordre de les paraules. Havies de posar una paraula addicional, un adjectiu... Un trencaclosques. Exacte. Llavors aquests van fer dues grans innovacions. La primera va ser que van trobar una manera eficient d'ordenar. Una cosa que es deia PageRank. Però la segona cosa més important és que van descobrir la manera de guanyar calés. En aquella època, internet, ja com ara, la gent es negava a pagar... No, internet ha de ser gratis, no vull pagar per res, ni pel diari, ni per res, no vull subscripcions, I llavors dius, com guanyaran calés aquesta gent? Tothom sabia que internet era el futur, però i com guanyaran calés aquesta gent? I llavors va venir Google i va tenir la idea, escolta'm, quan la gent tecleja coses a Google, dona pistes sobre la seva personalitat. I per tant, nosaltres, fent servir eines que ara es diuen d'intel·ligència artificial... Que ja n'hem parlat aquí al programa. Que ja n'hem parlat, diuen, ara sabem... Què pot estar buscant aquest tio? Aquest tio té unes ganes de comprar-se un Audi que no se les pot aguantar. Aleshores, agafen aquesta informació, li donen a Audi i diuen, bé, aquest xaval, tots aquests tios que estan en aquesta llista volen comprar Audis, envia'ls i anuncis. I llavors, qui acaba pagant el show és Audi. I això és una nova manera que es va inventar Google, que després han adoptat tots. Ara ho fa servir Facebook, ara ho fa servir tothom. Aquells van descobrir, Google va descobrir la manera que podien guanyar diners a través d'utilitzar les dades per vendre-les a les empreses que necessiten les prediccions com un pot fer amb aquestes dades. Però això passa el mateix si jo vull buscar pinya amb el Miber i llavors les cases que fan pinya amb el Miber me diran... Bueno. Per què no? Passa el mateix, perquè clar, vostès parlen d'àudios i de coses cares. Bueno, però pinya al Mamíbar potser sí que si busca li arribarà unes propostes de pinya al Mamíbar. No, és que no va així, no és que quan tu busques una cosa t'apareixen anuncis d'aquesta cosa. Ah, no és així, això. No. Molt sovint, no sé si s'han adonat, senyor Marcelí, no, vostè no fa servir internet, però la gent que fa... M'ajuda la nena. La nena... Bueno, la nena, sí, a veure... Sabrà que... A vegades t'apareixen anuncis de coses que no has buscat mai. Això també passa. Sí. Que dius, no m'interessa, perquè m'estan enviant aquí... T'estan enviant coses que no... O t'envien anuncis de pel·lícules de Netflix, que diu, ha sortit aquesta, segur que t'agrada. O de llibres de Kindle, no, d'Amazon, que et diu, escolta, m'ha sortit aquest autor que tu no has llegit mai, però que segur que t'interessa. Llavors, com ho fan? Ho fan amb el que s'anomena intel·ligència artificial. És a dir, agafen totes les dades que tenen sobre vostè. Que no només és que ha buscat pinya amb el Miber. A mi m'arriben anuncis de la casa de l'abuelo, perquè a vegades m'ha fet buscar coses. Clar, exacte, sí, la tienda de l'abuelo, sí senyora. Exacte, doncs llavors, ells, la màquina, o sigui, els algoritmes, diguem, t'agafen totes aquestes dades i intenten mirar quin patró, quin tipus de persona ets. I llavors, basat en aquest tipus de personalitat, ells prediuen el que tu et pot agradar comprant. Yeah. Perquè tots nosaltres ens pensem que som molt originals. Som únics. Però en realitat tots fem el mateix. I llavors l'únic que han de descobrir ells és a quin tipus de persona... Quin tipus de persona ets. Si tu ets d'aquest tipus de persones, ja sé que compraràs pinya amb el Miber. No cal que busquis... No cal que ho busquis. A la que busques viatges a París i busques calçotets de color vermell i busques no sé què, ja saben que la propera és la pinya amb el Miber. Però no és que vostè ho hagi buscat mai. És que tota la gent que és com vostè fa el mateix. Exacte. I aleshores... Diguem, aquesta informació és supervaluosa per a les empreses de publicitat. Exacte. Perquè diu, ara podem fer anuncis de pinya amb el Miber a la gent que està buscant pinya amb el Miber. Directe a la persona. Només
encara que no l'hagis demanat. Encara que no l'hagis demanat. Igual que seria el cas d'ell. El cas del senyor Marcelí, que li agrada la pinya amb el Miva. No, però sí, ell l'ha demanat. No la demano. Fruita confitada per la coca de Sant Joan. Sí. A veure, l'alternativa per a les empreses de publicitat, quina és? Fer anuncis a RAC1. Exacte. A RAC1, posarem un altre exemple. Però fer anuncis a La Vanguardia. No, posarem un altre exemple. Fer anuncis de TV3. Fer anuncis de TV3. No, quan tu fas un anunci a TV3, de pinya amb el Miver, la veu tota la gent tothom. Que li agrada la pinya amb el Miver i la que no. Exacte. Per tant, d'alguna manera estan llançant els calés. Esclar, perquè si una persona no li agrada, diu que... Clar, estàs enviant anuncis a gent que no li agrada la pinya amb el Miver. Si fas un anunci d'Audi a gent que no està buscant cotxe, estàs tirant els calés. Entens? I així, tota la premsa tradicional que havia viscut sempre de la publicitat... Clar, això ha canviat. Clar, era una publicitat una mica antiquada. Sí que és veritat que les empreses que, diguem, intentaven esbrinar quin tipus de gent mirava quin programa, no? Mm. Per exemple, programes de nens, doncs sabem que el miren els nens. Per tant, els joguines i... ho posarem a les coses de nens. Hi ha uns programes que el miren les dones. Més que els homes, no? Doncs aquest, posarem anuncis de coses que els agraden a les dones en aquests programes. Hi ha programes que els agraden als homes. I llavors posarem anuncis d'homes en aquests programes. Una mica ho intentàvem fer, però ara, de sobte, totes aquestes eines permeten fer una publicitat perfectament, diguem, enviada a la gent que busca. Només ho veurà la gent que ells creuen, que Google creu, que està buscant pressa com el Miver o que està buscant Audis. I això és una cosa que va salvar internet. Perquè, clar, fins aquell moment era el moment de la bombolla, recordeu? Sí, que tothom deia internet, però ningú sabia com collons guanyarien calés els d'internet. Sí, sí. Perquè ningú guanyava calés. Malgrat això, hi havia gent que pagava... Que anava posant calés. Posava calés. Sí, sí. Perquè ja bueno, descobrirem la manera. Però aquest és el cas, per exemple, Jeff Bezos, d'Amazon, sí. Durant molts anys tothom deia que allò no... Bueno, que no rotllava. Bueno, que aquesta empresa, que no donava diners, no donava... Sí, inclús n'havíem parlat amb aquest professor, però ara pel que sembla, ja l'Amazon ha començat a rotllar. És un dels supervivents de la bombolla del 2000. O sigui, Amazon és de les poques empreses que estaven abans del 2000, de la criba aquella que va haver-hi de les empreses d'internet. I va aguantar. Va sobreviure, Google va ser un altre... òbviament s'ha transformat, Amazon va començar només venent llibres, de la A a la Z, recordes el logo? A a Z, una fletxa que va de la A a la Z, que vull dir, tenim tots els llibres, perquè els llibres... I discos, també. Jo recordo no, va començar amb llibres, perquè els llibres, o sigui, quan recorda que la gent no sabia el que era internet ni que no se'n refiava, compres ara una cosa a internet i vés a saber si no t'ho porten, És com la meva mare quan anava al caixer automàtic. Sí, hòstia, igual. Es menjarà els calés i no... A mi m'agrada la gent que treu diners però no n'ingressa. Perquè exacte, llavors... La meva mare no ingressa perquè... Com ho saben? Ara! Com ho saben? Jo faig exactament el mateix. Treure sí, però posar... Un senyor que conti, que davant meu... I tant. Doncs això, amb internet passava igual. O sigui, quin producte internet, compres i vés a saber el que t'arriba, no? Ara. En canvi, i el producte el vull veure. Sí, senyor. Exacte. En canvi, un producte que no varia gens són els llibres. No? Si compres préssec, hòstia, pot arribar un préssec o un altre préssec. Però el llibre és el llibre. El llibre és el llibre. O si compres fins i tot pintures o quadres... Economia en colors és difícil. Economia en colors és colors. Perquè l'important no són els colors, són les lletres. Si fossin els colors, llavors diria, hòstia, cap a internet el verd es veu diferent. Però el llibre és un llibre. I per tant, era de les que tenia més números de sobreviure. Perquè aquest sí que tenia manera de... Ell la va crear per això. Ell va crear per això, una empresa de llibres. Després va començar a vendre altres coses. Jo havia comprat música, perquè m'havien dit música, la música que no trobis aquí, la trobaràs... Amb Amazon ho trobaràs tot. I trobaves música, bandes sonores en concret, que les trobava a nivell intern, o sigui, fora d'Espanya. Exacte. I això, i després venen roba, aparells electrònics... Ara ja, tot el que vulguis. Tot, no? Però també la manera com estan guanyant calés és exactament igual que Facebook o que Google. Que és amb la intel·ligència artificial, Amazon. Perquè quan tu vas a Amazon, dones pistes de la teva personalitat, també. Perquè no només compres... El que sí que fa Amazon, que he vist, és que les coses que jo he buscat o he remenat a Amazon, que no he comprat, exacte. Te les recorden cada vegada que entres. Exacte. Vostè va mirar això, li recordo per si s'ho ha repensat. Sí, sí. I perdona, tu per què no entens, però t'ho recorden a Instagram, també. Sí, sí. Però a Instagram... Et venen coses que has buscat a vegades a Amazon. Perquè, a veure, penseu un moment
tota la informació que acaba tenint Amazon de vosaltres. No és només el que tu compres, sinó el preu que compres, l'estona que tu t'has tirat agonitzant sobre si apretar o no apretar. Ells veuen quan poses el ratolí, el poses a sobre i estàs a punt de cliquejar. Això i ja ho veuen. Ells ho veuen, això. Veuen els que no has comprat. Veuen el que has posat al carretó i que no has acabat comprant. Veuen si has mirat comentaris o no has mirat comentaris. Els comentaris que has mirat. El moment en què tu has deixat de comprar, has vist el comentari aquell amb un 1 que diu aquest producte és una merda mai més, llavors a partir d'allò oblides. Però és que no només veuen això. Aquests senyors també són els que venen llibres electrònics. Els de Kindle. Llibres de Kindle, que els pots llegir. Sí, són llibres d'Amazon. O llibres àudios, que la gent escolta llibres. Sí. Ells saben... el moment, diguem, la velocitat a la que tu has llegit el llibre. El moment en què l'has deixat. Mare de Déu. Ells veuen que tu has vist Narcos. I això vol dir alguna cosa. No sé què vol dir, però alguna cosa vol dir. Tota aquesta informació, la velocitat a la que has vist Narcos. Narcos em sembla que és de Netflix, però ells també tenen una mena de Netflix que es diu Amazon Prime. Sí, una sèrie de vídeos. Ells veuen exactament el moment en el que tu comences, el moment que tu acabes, el moment en què tu pares, el moment que ho deixes. I tot això dona pistes sobre la teva personalitat. I quan més pistes de la teva personalitat tenen, més fàcil és vendre aquesta informació. Perquè això prediu el teu comportament. Saben el que tu compraràs. De fet, tenen una patent, que em sembla que ho vaig explicar aquí un dia, que ells saben, una patent de l'any 2014, que saben amb 15 dies d'antelació què compraràs. Perdoni, però això és allò d'aquell llibre d'aquell senyor de l'Or Vell, aquell senyor del 1984 que ja feia això, que no podies fer res, que ja et miraven i sabien tot de tu. Bueno, estem aquí? Perquè ja podem començar a córrer, eh? Aquest és un dels debats que ha d'haver... no estem tenint, però que hauríem de tenir, que és sobre el de la privacitat de les dades. És a dir, aquestes dades... com les poden fer servir? Qui les pot fer servir? Ara, hi ha moment, hi ha tres tipus de lleis, diguem, al món. La primera és, als Estats Units, les dades són de l'empresa que les agafa. És a dir, Google, el Facebook... Clar, són d'ells. A la Xina, les dades són de l'Estat i del conglomerat d'empreses amigues. I aquí, a la propietat, a Europa, hi ha lleis de privacitat que no deixen, limiten molt la utilització d'aquestes dades. Lo qual fa que Europa estigui en desavantatge en la carrera de la intel·ligència artificial. Als Estats Units, òbviament, hi ha un problema greu, que és que a vegades aquestes dades, les empreses, tu pots refiar-te, com et refies del Zuckerberg, però després li roben. Recordeu el escàndol de Cambridge Analytica, una empresa anglesa li roba les dades, li envia una aplicació, diuen que fan un estudi científic amb 100.000 dels seus usuaris. Els hi dona una aplicació perquè facin l'enquesta. Resulta que aquella aplicació és pirata i el que fa és robar totes les seves dades d'aquests 100.000 i dels amics i dels amics dels amics, de manera que agafen les dades de 87 milions d'usuaris. Que un cop tu tens aquestes dades, no només et poden posar anuncis d'Audi. Oh, no. Com que et coneixen tan bé, el que saben tocar les tecles que despertaran el teu odi. Una rata a la cara et posaran. I llavors... Una rata a la cara, que és com el llibre i la pel·lícula, és igual, eh? Una rata a la cara que et ve cap a la cara. No, deixa acabar, home. Et poden posar anuncis que despertin el teu odi cap a una opció política. Fixa't. No? És a dir, t'envien anuncis, poden ser certs o poden ser falsos, no? Fake news, dient que la Hillary fa no sé què, que és el que van fer. Això ho van robar aquesta empresa, Cambridge Analytica, li va vendre les dades a l'extrema dreta nord-americana, que la va fer servir per guanyar les eleccions amb el Trump, i a l'extrema dreta anglesa per guanyar el Brexit. Veus? Perquè, clar, no és només anuncis de productes de mercaderies. Són conceptes. Si no, idees. Idees conec, jo, si jo conec a tu, Toni, i sé
com què és el que t'irrita, et puc enviar una nota i dir, escolta'm, el Carrizosa ha fet no sé què. Fixa't. I tu me cago en una... I votes contra Ciudadanos, no? Perquè jo sé com tocar les tecles que et desperten a tu. Doncs, clar, això és una eina perillosíssima perquè, diguem, si no hi ha control sobre qui les fa servir i com es pot fer servir, pots acabar manipulant eleccions. Però, per altra banda, l'alternativa és que les dades siguin del govern, senyor Marcelí. I vostè, quan em parla de la rata, està parlant del govern. Està parlant, i quan parla de l'Orbell, m'està parlant del domini que acaba tenint el govern, que, perquè també pot predir accions. Igual. I el que està fent, per exemple, el govern de la Xina avui dia és agafar aquestes dades per predir una altra cosa molt més perillosa, que ja és, no és Orbell, sinó Minority Report. És a dir, prediuen, una pel·lícula del Tom Cruise en el que posen la presó d'una persona, perquè prediuen que farà un crim. Sí. És a dir, si el govern ja prediu, prediu que hi haurà un delicte i tu ets culpable, ja et fotran a la presó abans que el cometis. Veus? Com si haguessis organitzat un referèndum, gairebé, no? Sí. I clar, això és perillosíssim. És la fi del món. O sigui, que el govern tingui aquest poder és perillós. Per tant, que tinguin les dades les empreses és un problema. Que tinguin les dades del govern és un altre problema. Que ningú tingui les dades també és un problema. Perquè aquestes dades són útils. Per exemple, entre aquestes dades, cada vegada més, hi haurà les dades biomètriques. Saps la gent que porta pulsera, les pulsacions, la pressió, dades... Exacte. Bueno, i cobres el mòbil amb la... Amb la cara, amb el reconocimiento facial. Sí. Però això no ho faré, I això no ho faré. Jo no ho faré, això. Això ho faran servir, o estan ja estudiant com fer-ho servir, per predir malalties. Veus? És a dir, cuidado, que tens un altíssim risc d'atac de cor, cuidado, que és possible que tinguis càncer. El Rocco envia els electros, diu que es fa els electros al rellotge, o no sé què fa, i els envia, i ja et pot fer tot això. Per tant, tot això té unes possibilitats mèdiques brutals, i clar, la pregunta... Tant de bé per com per de mal. Exacte, per bé i per mal, però per això que li estic dient jo, senyor Marcelí, el senyor Marcelí, és un debat que s'ha de tenir. Bueno, és un debat que ningú posa sobre la taula. Bueno, no sé, jo no sé quina és la política de dades del Pedro Sánchez, quan va guanyar les eleccions. Bueno, és el que li anava a dir, per les eleccions al govern espanyol, d'aquest tema, ningú n'ha parlat. Parlament Europeu, que hauria de regular això. Parlament Europeu? Tampoc. Ningú. I del món de l'Ajuntament, encara menys. Exacte. Vull dir que per tant, és un debat importantíssim, que perquè parla. Depèn de qui tingui les dades, anirem cap a un món o cap a un altre, podem acabar en el món que té por el senyor Marcelí. Una rata a la cara. O podem acabar en un altre món fantàstic, però és un debat que hem de tenir, un debat que primer és un debat filosòfic, però que després és un debat legal. S'ha de fer la regulació, s'ha de dir qui és el propietari de què. Però és un debat que, com vostè deia, ningú fa. Aquí ningú... No. Al voltant del que comentava d'Amazon, que miren a cada moment què vols, què no vols, si has llegit un comentari i tires enrere, doncs hi ha una persona especialitzada en ciberseguretat que diu que un dels algoritmes utilitzats per Amazon és que una vegada ja has mirat el producte 5 vegades, perquè això ho fem, me'l torno a mirar, que sí, que no, internament es fa un canvi i apropen el producte al centre logístic que hi ha més proper a casa teva. Sí. Fixa't. Doncs el de productes que deuen estar al centre logístic sense que jo els hagi comprat. Sí. No, perquè hi ha productes que me'ls miro 7 i 10 vegades. I no els compres? No, perquè sé que dius, bueno, el mes que ve... Caurà. Però Amazon té una patent que diuen, que la titulen enviament pre-compra o alguna cosa així, no? Que bàsicament el que fan és... tenen uns algoritmes que permeten predir què compraràs i tenen ja previst enviar-te-ho a casa abans de que ho compris. Fixa't. És a dir, tu no et deves al dematí, troquen a la porta i tens la sorpresa com el dia del teu aniversari, que obres un regal, t'apareix una caixa i dius, ostres, això no ho he comprat. Obres, hi ha unes sabates verdes i llavors dius, ostres, exactament les sabates que volia. Fixa't. És a dir, ells ja t'ho envien... Acabaràs pagant com un burro. No, vostè les vol. Entén? Perquè ells ja saben el que vostè vol. I entens? Llavors això ho tenen patentat. O sigui, llavors, quan paga, ho pagues una vegada ho has rebut? O... Clar. Quan pagues? Ho pagues després. Ah. Si no t'ho deixen a casa. Però mira, aquí tenim unes sabates... Venda a domicili. Vostè és... O sigui, l'actual venda a domicili. Venda a domicili, però el producte que saben que tu vols comprar. Encara que tu no l'hagis comprat. El caramel al davant, fixa't.
Ai, estic perdut. Si és així, estic perdut. Començaran a arribar un munt de paquets que ens han comprat i que encara no he executat. Professor, com sempre, moltíssimes gràcies. Gràcies, ha estat un plaer. Gràcies, Xavier Sala i Martín, catedràtic d'Economia de la Universitat de Columbia. Fem una pausa de 4 minuts i el Rocco amb una de les novetats de la graella de RAC1. Versió RAC1 amb Toni Clapés. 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 Toni Clapés.